L'esperit del Pla d'Usos és aquest paral·lel, és un paral·lel, és un carrer pels barris i pels veïns, i no és un carrer per venir de pas, no és un carrer d'elit, no és un carrer d'una activitat exclusiva. Òbviament que el paral·lel és un carrer important per la ciutat, òbviament que està connectant pols importants de la ciutat, però no podem oblidar que aquest és un eix de la ciutat que està a dins de, i que comparteixen tres barris, Sant Antoni, Raval i Poblesec, i és pel seu veïnat que volem aquesta dinamització econòmica, que volem revitalitzar el comerç amb mesures específiques, que volem també una cultura de proximitat i una cultura de base comunitària pensada i mirada des dels barris i pels veïns i veïnes, que és amb qui hem de dissenyar aquest procés.